Sabeu que com cada any arriben aquí a l'estació, i que sí? I sabeu, nens i nenes, com arriben? Amb un tren! Estem a una estació, clar, arriben amb un tren, però sabeu que aquest tren és màgic, clar que sí! Qui s'ha portat de fàbula superbé? Qui ha sigut? No! Oh, que us portaran coses els reis! Tots a una! Un, dos, tres, rams! Que com veieu us ha vingut a rebre. Moltes gràcies per la visita i esperem que sigui del vostre grat la nostra rebuda. Gràcies. Gràcies, alcalde. I ara serà un dels reis qui us dirigirà unes paraules. Escolteu-lo molt bé. Nenes, estem molt feliços de ser-hi un any més aquí, a Olesa, d'acompanyar-vos en aquest dia tan fantàstic. Estem realment emocionats amb aquesta gran benvinguda que hem tingut. Ara, en uns moments, iniciarem la gran cavalcada pels carrers del municipi. Oh!
els he de donar la benvinguda. Els he de donar la benvinguda, com va? L'alcalde Nudesa. Bé, donar-li la benvinguda, agrair-li la visita. I ara també demanar-vos a tots, sobretot als més petits, que sabeu que aquesta és una nit molt màgica i que vosaltres també tenim un paper molt important. Gràcies també a vosaltres per participar, per fer aquesta nit a través dels vostres somnis. Podeu ajudar els Reis, i als Reis també els voldria demanar en nom de tots un desig, que és que aquests somnis meravellosos que haureu tingut aquesta nit, que ens ajudin els Reis a que es facin realitat. I que aquesta nit tingueu molta força i molta energia per fer la vostra feina. Gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde. I ara demanaria a Sa Majestat, al Rei Blanc, que us adreci unes paraules. Veure els carrers plens de mainada i de grans ens emociona enormement. De ben segur que ja sabeu que tots tres, en Gaspar, en Baltasar i jo mateix, hem fet un llarguíssim viatge des de l'Orient per estar aquí amb tots vosaltres. Venim carregats de màgia, il·lusió i molts, molts regals. Heu estat bons nens i nenes? Penseu... Penseu que nosaltres ho sabem tot. I és que ens han arribat un munt de cartes de tots vosaltres, les que vau entregar al Patxa Viu Viu i a la resta de miseris reials. I ara és moment d'anar a sopar i dormir ben aviat. Però abans cal una part molt important, la clau màgica del poble. Majestat, us fem a mans aquesta clau que és tan important per la vostra feina i que us garantitza que podreu entrar i que obrirà les portes de totes les cases d'Olesa. Gràcies. Moltes gràcies, Miquel. Aquesta clau que ens ha lliurat l'alcalde és totalment màgica. Ens facilita l'entrada a totes les cases d'Olesa. Volem demanar un favor. Ens podríeu deixar els nostres patges i a nosaltres una mica de menjar i aigua al balcó o finestres de casa vostra? És molta la feina que hem de fer durant tota la nit i després ens espera un llarguíssim camí de tornada. Us estaríem molt agraïts. Ara sí, nens i nenes d'Olesa, a dormir ben aviat.